perquè això no és una presentació d'un llibre així formal i tal, sinó que volia ser una conversa més aviat informal entre la Raquel i jo, a la qual hi podeu posar cullerada. Vull dir, i si... una mica més cap aquí, si voleu. I si, com que la sonoritat del local ja dona, doncs no hi ha d'haver problema. Molt bé, doncs el fet que ens reuneix aquí és que l'Ezequiel acaba de publicar fa poc aquell llibre sobre el comtat de Prades i la baronia d'Entença en els temps medievals, que ha editat Rafael Dalmau, i que ha comptat amb la nostra col·laboració com a entitat, perquè, com hem anat explicant a les presentacions, doncs lliga amb aquest esperit que tenim com a associació de fer coses que fan referència al territori i que sobretot fan referència a les persones del territori. És una manera de treballar que apliquem tant si parlem d'història medieval com si parlem de temps molt més recents o de folklore o el que sigui. Bé, el comtat de Prades es va crear el 6 de maig de 1324. No va néixer com a resultat d'una conquesta, vull dir, en aquell moment el domini andalusí sobre el nostre territori feia anys que havia acabat, no va néixer, per tant, com una imposició militar, sinó per al contrari, va sortir com una mena de convenció jurídica, no?, sobre un territori que ja era de jurisdicció real, però que en bona part correspon a l'antic territori andalusí de Siurana. I aquí el primer que potser hauríem d'explicar o que podríem començar és parlant de quin era el territori de Siurana. Bé, el territori de Siurana s'ha volgut identificar amb el que després va ser el comtat de Prades, però és molt més gran que les muntanyes de Prades. El comtat de Prades, bàsicament, és Priorat i part de Camp de Tarragona. El territori de Siurana és molt més gran, ocupa bona part també de les Garrigues. De fet, podem dir que el territori de Siurana comença aquí al Pere Mata i acaba al Cogul, és a dir, molt dins de les Garrigues, fent línia amb el riu de Set, tocant a Castelldans, vaja. Per tant, és un territori amplíssim. I, per altra banda, doncs, aniria des de la Riba fins a Cabassers, també tot aquest territori. Seria el que formaria la senyoria de Siurana. Després, aquest territori, al passar en mans cristianes, es va anar dividint en part i el territori que va quedar reial i que després es va convertir en comtat és encara no la meitat del que va ser després el que va ser el Siurana. Molt bé. Bé, clar, de com estava organitzat aquest territori en temps andalusí, sabem ben poca cosa. De fet, és un moment en el qual el que ha quedat més és la llegenda. Tothom ha sentit parlar de la reina Mora de Siurana, que com a tal reina Mora no va existir, però que en tot cas ens ha deixat una llegenda interessant, perquè des d'un punt de vista folclòric, la llegenda de la reina Mora és d'aquestes llegendes que perpetua el record de la presència d'un poble, d'una cultura en un lloc. De fet, si la reina Mora, sobretot en les primeres versions de la llegenda, que són molt més simples, després es complica amb el jueu traïdor i altres coses, però si la reina Mora no s'hagués sacrificat tirant-se pel cingle, probablement el seu record s'hagués esvaït i avui no tindríem tots present que un dia allò va ser territori dels moros, un territori andalusí. Per tant, la llegenda, que no té res d'històric, però doncs, compleix aquesta funció cultural. De fet, era un territori, però, que ja estava poblat, no? Quan hi ha aquesta conquesta cristiana. Hi ha un altre fet que ens ho indica, no? El fet de que Montsant, la muntanya santa, probablement tenia ermitans ja en temps anteriors a la conquesta cristiana, des d'evidències materials, com el fet de que hi ha tombes antropomorfes excavades en diferents roques de Montsant i que permeten
suposar aquest tipus d'activitat, el fet etimològic de que, és el que apunten Coromines, de que la paraula albarca que avui designa el nom del poble més alt de la serralada, doncs vindria de l'àrab amb un significat de muntanya beneïda, de muntanya santa. Per tant, seria el mateix, però que després els cristians... Els pobles se configuren, però a partir d'una població que ja existia, però també a través de cartes de població i tal, no?, en aquell moment. Bé, en principi, podem dir que la major part dels pobles que van formar les muntanyes ja existien. És a dir, el que es va fer no va ser edificar de nou les poblacions, sinó aprofitar aquells llocs que fins a aquell moment no havien estat poblats. Això ho tenim molt clar a l'hora de veure les confrontacions dels termes de cada una de les poblacions. El primer document ja les trobem perfectament senyalitzades, ja existien. Són anteriors a la població cristiana. Això passa pràcticament a tots els pobles de les muntanyes de Prades. Era anterior. I pel que fa a la Ribera d'Ebre, no només eren anteriors, sinó que la mateixa població va quedar allí. Vull dir que van arribar els cristians, però els musulmans van continuar vivint en aquest territori. Les muntanyes de Prades no, van marxar, però van anar només a la Ribera, vull dir, no van anar gaire, o cap a Serós, cap al Segrià, però no van anar gaire més lluny. No? Ara, això sí, van marxar, però les poblacions, si fa no fa, van quedar totes, i que són les que hi ha ara. Molt bé. Bé, doncs la població es manté, hi ha aquest repoblament. La creació del comtat, la creació d'una institució com el comtat, què suposa per a la població? Bueno, la creació del comtat és bastant més tard del que dèiem, sí. perquè doncs, evidentment estàvem parlant del segle XII, i el comtat es crea el 1324, bastant més tard. Per què es crea? Doncs, per una banda, té un origen amb els enfrontaments nobiliaris del segle anterior, del segle XIII, de l'hegemonia del rei sobre la noblesa del país. Hi ha una sèrie d'enfrontaments que acaben quan Jaume II es pot fer amb els diferents comtats i els reparteix entre els seus fills. Fa una classe comtal nova i fidel a la corona. Són els comtats de Ribagorça, d'Urgell i d'Empúries. Però esclar que estava el fill petit sense cap comtat, l'infant Ramon Berenguer. Què passa? Doncs n'hi va crear un per ell. Aquest territori que li va crear eren les muntanyes de Prades. Perquè s'ha volgut explicar que aquest territori no estava ben organitzat. Bé, no estava ben organitzat perquè no es havia convertit en vegueria, igual que el 1300 es reordena el país en vegueries, excepte les muntanyes de Prades, que pel que fos no ho va fer. Tampoc és cert que quedés desorganitzat del tot, perquè existia la comuna de Prades. Els pobles sí que es van organitzar pel seu compte. Ja existia la comuna, és a dir, una entitat per defensar els drets de cada un dels pobles davant de la senyoria feudal. Per tant, una organització ja hi era, però el que també amb la creació del comtat es va pretendre també va ser donar unes rendes al seu fill, donar un títol també al seu fill petit, a l'infant Ramon Berenguer. Perquè quan parles de la comuna de Prades, és un tipus d'institució paral·lel o semblant al que aquí coneixem com a comuna del Camp. Per tant, l'organització dels pobles al marge del... Els pobles s'organitzen entre ells per defensar els seus propis drets, al marge o davant del poder feudal. Això és important, sí. Bé, pel que sabem, les activitats econòmiques d'aquell moment o estaven lligades molt al sector primari, això és evident, ja fos des d'una agricultura, en alguns casos de subsistència, o altres que permetia
un comerç, ramaderia, aprofitament del bosc, que era una font de recursos important, i unes indústries artesanes que tenien la seva importància, des dels artesans que hi havia als pobles, la tèxtil també, l'elaboració de teixits a partir de fibres animals, de la llana, o bé la importància que tenien els molins hidràulics. Vull dir, els molins són la indústria de transformació important en aquell moment i necessiten un recurs important que és l'aigua. Per tant, per exemple, per pobles de més cap a l'interior de les Garrigues, la possibilitat de convertir el gra en farina passa necessàriament per travessar, no sé, la llana o a través de muntanyes de prades i anar als corrents més abundosos, que en aquell moment podien ser el riu de Montsant o el riu de Siurana. Perquè, doncs, i així, vull dir, ho tenim referit fins i tot en èpoques molt posteriors. Per tant, la importància dels camins, vies de comunicació, com a vies de transport de mercaderies, com a vies de comerç, eren importants, i també hi havia conflictes per passar o no passar. De fet, el llibre reculls algun exemple de camí, no? Especialment així significatiu. En quant a l'economia, hi ha un factor que crec importantíssim, que són els emprius, és a dir, els béns comunals, aquelles terres que podien actuar en tothom. Tothom podia anar a pasturar en aquestes terres comunes. El món comunal és un món per ara molt poc estudiat, i que realment valdria la pena d'aprofundir. Els moviments comunals hi són en tota Europa, no només aquí. I és una cosa que valdria la pena d'estudiar en el futur. Els camins. Bé, els camins, els que podem trobar per les muntanyes prades, bàsicament són els camins d'abast, és a dir, camins que passava només una persona, camins que tenien una amplada, segons els documents, d'una aula, o sigui, 90 centímetres, més o menys. Clar. Eren camins, doncs, molt estrets, que passaven per dintre de finques particulars moltes vegades, i que els quals no hi podien passar el bestiar. Perquè al que passava el bestiar ja hi havia problemes amb els propietaris de les terres. Per tant, aquests camins, sobretot a nivell local, van provocar molts problemes degut precisament a això, que eren camins d'abast i poca cosa més. A les muntanyes, de totes formes, no hi podia haver gran cosa més. Vull dir, camins amples no podien ser. Els altres tipus de camins són els camins carreters. Els camins carreters, el que són les muntanyes de Prades i sobretot a Montsant, no n'hi havia pràcticament cap. Al final del XIV i al llarg del XV es van fer tota una sèrie de camins carreters, uns anant des de Mora fins a Salou, més o menys, o Miramar, més aviat, fins a Miramar. Miramar era el terme de Mont-roig, el poble que hi havia a la costa del terme de Mont-roig. Aquest camí va funcionar pràcticament tot el segle XV i encara a principis del segle XVI va funcionar. Camins carreters, també se'n va intentar fer un des de Flix fins a Salou, que no es va arribar a fer. Un que sí va funcionar va ser un des de l'Urgell fins a Salou. Aquest el van fer des de Reus, el van començar per interès dels reusencs per comunicar amb Prades. De Prades se va ampliar cap a Ulldemolins i d'aquí va tirar cap a l'Urgell. Per tant, d'Urgell a Salou va funcionar aquest camí. Un altre tipus de camins són les carrerades, també camins importantíssims, sobretot pel bestiar, pels moviments de bestiar que hi havia tant de transhumància com pels ramats locals. Tots ells funcionaven per aquests camins que altrament també eren uns camins que funcionaven a nivell general pels pobles també. Importància de tots els camins, doncs la comunicació entre uns i altres, la possibilitat de comunicació, la possibilitat de comerç entre les poblacions, la realització dels mercats, de les fires,
tot això es faria, doncs, mercès als camins. Ara em ve, no ho sé si té molt a veure, però en el camí ral de Reus a Lleida, al seu pas pel terme de Cornudella, hi ha un topònim molt característic que és el racó del Carro. Els que són del territori, potser us sona, no? I que suposo que té a veure amb el lloc fins on el camí possibilitava el pas un camí carreter. d'un vehicle i deixava de ser camí carreter per convertir-se en camí d'abast. A veure, hi ha algun tema que sempre, quan comencem a parlar del Comtat de Prades, i ens ha sortit amb alguna conversa i xerrant amb la presentació del llibre, que per cert me l'he deixat allà a la prestatgeria i després el necessitem, Ferran, si ens el pots acostar. Gràcies. Doncs hi ha un tema que sempre surt, que és Escaladei. Escaladei, a part de ser un centre espiritual, a part de ser una comunitat, doncs té un poder sobre el territori i l'exercici d'aquest poder, que no abasta exactament el mateix, no, ni molt menys el mateix territori que el del Comtat de Prades, però sí que provoca tensions, conflictes i relacions no sempre bones. Llavors, potser podríem explicar una miqueta quina era la relació entre Escaladei i el Comtat. A banda d'Escaladei hi va haver un altre monestir que va provocar moltes tensions al llarg dels segles, que va ser Poblet. Poblet, des de la fundació del monestir i tots els segles que vulgueu, van estar enfrontats en tots els pobles de les muntanyes. Per què? Pels emprius, és a dir, per la llibertat de poder utilitzar la fusta dels boscos, les pastures, etc. Poblet va considerar que el bosc de Poblet era seu i no entrava ningú, mentre que tots els pobles del voltant tots creien tenir el dret a utilitzar aquest bosc. Per tant, aquí hi ha un enfrontament constant al llarg dels segles. Amb Escaladei l'enfrontament no és tan constant, però evidentment també existeix. Escaladei va existir també bastant abans de la creació del comtat i tenia una certa jurisdicció sobre el seu territori. El que en diem el mix imperi, la baixa jurisdicció, o la jurisdicció civil sobre el seu territori, mentre que l'alta jurisdicció o criminal depenia directament primer del rei i després doncs, del comte. Ara bé, entre les dues jurisdiccions doncs, sempre hi ha aquell espai de ròssec entre uns i altres i això al llarg del temps doncs, també va comportar una sèrie de plets entre uns i altres per saber cada cas en qui corresponia, per exemple. No? Hi va haver algunes concòrdies entre les dues bandes per poder-ho aclarir i aquest llibre publica un document de 1376, si no recordo malament, en el qual es va detallar punt per punt tots els drets que corresponien al període Escaladei i quins corresponien al comte. Tot i aquest gran llistat que veureu aquí, hi va haver encara bastants plets. En 1411 hi va haver altra vegada una nova concòrdia, però no va aclarir del tot la relació. És a dir, la relació, al ser dues jurisdiccions diferents, evidentment, sempre se les van tenir. Sobretot, ja fora del marc aquest, el que cal destacar és ja al finals del segle XV i al segle XVI el tema d'això, d'Ulldemolins, bona part del terme d'Ulldemolins, que havia sigut del monestir de Bon Repòs, a partir de 1452 va passar a mans d'Escaladei i aquí hi ha una altra font de conflictes bastant gran entre les dues parts. Els conflictes es van acabar el 1628. Per què? Perquè en aquest moment el comte de Prades necessitava calés, sempre necessitava calés, contínuament, això no és...
en aquell moment havia de casar una filla i necessitava calés pel dot, va vendre la jurisdicció d'Escaladei. A partir d'aquest moment, Escaladei es va convertir en una mena d'illa al mig del comtat, però independent del comtat. Aquí es van acabar els plets entre uns i altres, no? Però fins a aquest moment se'ls van tenir contínuament. És interessant, torno a fer el paral·lelisme, com a vegades això que anomenem folklore, tradició oral, que no és història, però que ens ajuda a entendre coses. Per exemple, tu has parlat de Bon Repòs, que era un monestir cistercenc femení, que en el moment en què desapareix, les seves propietats passen a ser d'Escaladei, no? Curiosament, en aquell moment es genera una llegenda, la llegenda de la troballa de la imatge de la Mare de Déu de Montsant. M'explico. A la Mare de Déu de Montsant ja hi havia devoció en temps anteriors. Però, com expliquen els seus gojos del segle XVIII, estaven en una ermiteta més amagada. I llavors resulta que en aquell moment es troba una imatge que després de fer el ritual típic, dic típic perquè repeteix en moltes llegendes, de que la imatge per 3 vegades el pagès que la troba, que li troba el bou, la imatge, torna al monestir perquè vol que li facin l'ermita a dalt a Montsant, doncs l'ermita es fa just al límit de la jurisdicció d'Escaladei, és a dir, a la vista dels pobles que depenen del comtat. Bé, són aquests detalls i també en aquestes tensions entre Ulldemolins i el Barca i Escaladei s'entén la pèrdua d'importància de Santa Maria de Montsant com a centre de devoció, per exemple, davant de Santa Maria de Siurana, perquè la gent, suposo, que posats a resar a la Mare de Déu van a resar a la Mare de Déu de casa, no la del que estan en conflicte. I un altre exemple molt interessant, també no és tant de folklore, però sí que ens ha arribat per memòria oral, de persones d'Ulldemolins que ens explicaven que el seu avi o que el seu besavi, perquè vull dir, doncs ja parlem de fa d'anys i d'entrevistes que vam fer gent gran, pagava impost a escala d'ell, sobretot als territoris que hi ha a la zona del que és la quadra de Fragarau, vull dir, la zona... I aquest impost era sorprenent. Consistia en omplir una ampolla d'aigua d'una font que hi havia en el seu tros i portar-la a Escaladei el dia de Sant Joan. I els monjos, això, doncs clar, sempre explicat pels descendents, fins i tot li pagaven el dinar. Clar, vull dir, el comentari dels nostres informants era sorprenent que el besavi o el rebesavi se n'hagués d'anar a Escaladei amb una ampolla plena d'aigua que no podia res i encara li paguessin el dinar. Però era una manera, evidentment, efectiva d'afirmar els drets de Cartoixa sobre aquell tros, sobre aquell territori. I és un exemple que es repeteix una i dues vegades. Vull dir que tant per fonts escrites com per fonts orals doncs hem recollit diversos exemples d'aquests impostos simbòlics que no tenen valor econòmic, però sí que tenen aquest valor. I és que el concepte d'aquest valor simbòlic en la societat antiga, en la societat preindustrial, jo diria que en alguns aspectes arribat fins al present, és molt important. És a dir, ara quan volem demostrar una cosa necessitem acudir als papers, al document, al certificat, però a vegades la funció d'un ritual, la funció d'una cerimònia era afirmar un poder, era afirmar uns drets, era explicitar als ulls de tothom doncs això, vull dir, un dret sobre un determinat territori o sobre una jurisdicció, i el cas d'aquests de l'ampolla d'aigua és clar. I en aquest sentit el llibre reculls, i a més en detall i de manera molt interessant, totes aquestes cerimònies de presa de possessió del senyor, vull dir, anant de poble en poble, que penso que val la pena que n'expliquem una miqueta més perquè és un bon exemple, no? A veure, sobre els plets que hem dit abans, hi ha una cosa que cal tenir present i és que Montsant no era d'Escaladei. Montsant va ser d'Escaladei a partir de mitjan segle XV. Abans era de Bon Repòs. Correcte. Tot Montsant, al dir tot Montsant vull dir doncs Serra Major, era de Bon Repòs.
Escaladei només tenia la part baixa, diguem-ne, però tot Montsant i Fragrau i part del terme de la Morera de Montsant eren de bon repòs. El moment en què tot això passa a Escaladei, hi ha un conflicte, evidentment. Vull dir, Escaladei es vol apropiar de tot aquest territori i aquí és quan apareix aquesta llegenda, la llegenda de l'aparició de la troballa. La llegenda de la troballa no és res més que justificar que allò pertany a Escaladei. Però en realitat és un territori que Escaladei tenia des de poc temps aquí. De fet, i faig un incís i ara després parlarem d'aquestes cerimònies. Penseu una cosa, penseu que les llegendes aquestes del bou que troba una imatge amagada i tal, moltes vegades estan vinculades a la reafirmació d'un domini o sobre el territori, perquè és evident que això passa al pla que hi ha just damunt del Grau, a sota de l'actual ermita que coneixem tots, i per tant una persona que troba una imatge allí, el més fàcil que seria baixar pel camí, arribar a la parròquia del Barca i dir al mossèn, miri, el bou ha trobat una imatge, però no. Puja dalt, travessa Serra Major i se'n va a Escaladei. I això ho fa 3 vegades. Vull dir, això passa 3 vegades. Per tant, vull dir, queda molt clar que la voluntat de la narració és explicitar coses. I a banda que està perfectament documentat, i fins i tot físicament es conserva uns mínims rastres de la seva ubicació, que abans que aquesta capella n'hi havia una altra més senzilla i sobretot més amagada a la vista dels pobles del voltant. Per tant, és un bon exemple. Anem amb això que et comentava, de les cerimònies de presa de posició. Sí. Bé, el món feudal se'l movia amb moltes cerimònies. Aquell llibre se'n concreten algunes, les de presa de possessió de les senyories, els juraments de fidelitat. Val la pena potser comentar una mica de què anaven aquestes cerimònies. Quan se prenien possessió d'una nova població, el senyor feudal, el seu representant, arribava al poble. Allí era rebut per la gent del poble. A l'església feien el jurament d'infidelitat al nou senyor, que consistia a fer davant, posar la mà en una bíblia i posant les mans entre el senyor. Era un jurament de mans i de paraula. També es feia a continuació el jurament del poble al senyor. I la presa de possessió acabava amb l'ocupació del castell de la població. Com? Doncs el personatge que portava el senyor al poble, que l'acompanyava en nom del senyor anterior, el portava agafant-lo per la mà dreta dins la porta del castell. Allí li donava la clau, el nou senyor obria la porta del castell, entrava, sortia, tancava, i aquesta cerimònia s'entenia com la presa de possessió. A partir d'aquest moment, tot aquest domini era del nou senyor. Això era acompanyat, en alguns casos també ho diu, d'alguns crits donant visques al nou senyor. Aquesta cerimònia va canviar al llarg del temps. Vull dir, hi ha altres moments. Per exemple, recordo una presa de possessió del prior d'Escaladei Poblada, que el prior puja dalt d'una muntanya i tira terra al voltant del tomb, mirant tot el paisatge, i considera que tot allò que ha vist és seu. Vull dir, cerimònies d'aquestes té moltes varietats. Després, a veure,
com es feia aquesta cerimònia per part del poble? Doncs primer el poble rebia l'avís que vindria a prendre possessió. Què feien? Doncs un Consell General de la població, de tots els veïns, i decidien qui havia de representar el poble en aquest acte. Nomenaven, doncs, uns síndics. I el notari alçava acta conforme doncs, s'havia fet aquesta cerimònia i s'havia donat poder a aquestes persones per representar la població. Aquests representants, acompanyats del notari i d'aquest document, anaven a la presència del cas del comte. El comte rebia aquest document, el notari llegia aquest document públicament i a partir d'aquí doncs, feien el jurament de fidelitat i l'homenatge. El que feia el comte en aquest cas era eliminar el jurament anterior que havien fet i acceptar doncs, aquest jurament nou. Aquest jurament se feia molt sovint, no només per les preses de possessió de cada comte cada vegada, sinó també a causa dels matrimonis. Els matrimonis, evidentment, doncs, se feia el dot. El dot es feia amb unes quantitats que normalment no podien pagar. Donaven molts més diners dels que podien pagar. Com ho feien, doncs? Fàcil. Donaven un poble, o dos, o tres, els que convingués, per tal doncs, que mentre no pagués el dot corresponent, doncs la núvia tindria aquella població. Tots els drets sobre aquella població, tant fiscals com jurisdiccionals, quedaven en nom de la comtessa. Clar, hi ha bastantes comtesses i totes tenen passen per aquest tràmit de les seves poblacions. Ja abans això ja es feia, abans que existís el comtat. Amb les muntanyes de Prades, el primer cas és el de la reina Sança, el 1174, el rei Alfons. Què fa pel dot? Doncs, com a garantia de pagament, doncs, li va donar, entre molts altres llocs, les muntanyes de Prades, senceres. La mort de la reina, que no havia cobrat, evidentment, la mort de la reina, això va retornar al rei i això passa diverses vegades. Vull dir, al llarg del segle XIII, aquestes donacions de les muntanyes de Prades senceres passa, ja dic, bastant. Quan se crea el comtat de Prades, evidentment, el comte no pot donar tot el comtat com a garantia a la comtessa, però sí que li dona doncs, diverses poblacions. Hi ha un moment, a la primera comtessa, que el comte estava tan penjat que li va donar pràcticament tot el comtat. Pràcticament tot. Evidentment, la comtessa va morir al cap de 3 anys, va recuperar el comte i la donació és a la següent comtessa. No hi ha tot, sinó unes poblacions. Per exemple, no sé, Prades i Cornudella durant uns 30 anys no van pertànyer al comte de Prades, per exemple. Entre 1390 i 1432, si no recordo malament, no van pertànyer al comte de Prades. Per què? Perquè ho tenia, en aquest cas, la jove del comte, que va prendre el nom també Joana de Prades. Per tant, aquest tipus de cerimònies portaven a aquestes situacions que avui ens poden semblar estranyes, però que eren absolutament habituals. Tot i que vivim en una societat en què la teatralització dels rituals continua vigent. Ara els passem per televisió, però potser per recordar una cosa que ja estava acordada doncs hem de convocar a la premsa i fer-ho públicament. Vull dir, avui hi ha un acord polític i si arriba el president de govern, doncs
doncs el farem, no? Vull dir, aquest tipus de teatralitzacions són comunes. El llibre, tornant als temps medievals, parles de... Bueno, evidentment parles dels contes, parles dels grans personatges, parles de personatges importants que van arribar a ser reines. També parles d'alguna comtessa que acaba fugint del seu marit, no? Em sembla que en algun cas... Sí. Sí, és un cas important, no? Significatiu. En aquest cas ho tenim documentat. El problema dels comtesses o de les dones en aquest món és la falta de documentació. La falta de documentació que no ens permet conèixer moltes vegades què passava realment. En els comtes de Prades rarament apareix la comtessa en algun document. I quan apareix és senzillament doncs, per confirmar el que ha firmat el comte i para de comptar. Ara bé, hi ha una comtessa esposa del comte Joan de Prades, ara me'n recordo el nom, no sé si l'has trobat aquí, bé, és igual. Quina? Sança Ximenis d'Arenós. Sança Ximenis, sí, exacte, aquesta, molt bé. Va la pena. Que doncs, va ser molt maltractada al llarg de la seva vida. Hi ha un moment que, aprofitant el casament d'un fill, doncs, va marxar de Falset. El casament es va fer en presència de l'infant Martí, per tant, doncs, el comte no podia anar a posar-se al mig a perseguir-la i no va tornar més. Què va fer la comtessa en aquest cas? Doncs no només va marxar ella, sinó que es va emportar el seu patrimoni. I està aquí el problema pel comte, que es va emportar el patrimoni. Si no s'hagués emportat el patrimoni, doncs ell més tranquil. És més, a ell mateix se li atribuïen una frase que diu que estava molt bé que marxés perquè així podria fer el que volgués amb les altres dones. Senzillament. Hi ha un text que ho diu. Per tant, és molt clar la situació. Tan clara que la mateixa família comtal se'n va anar amb la comtessa. Van deixar sol el comte a Falset. Ara bé, el fet d'estar al País Valencià, com estava el castell de Torres, a partir de 1395 va canviar perquè el seu fill, Pere de Prades, va morir i, per tant, la protecció que tenia la comtessa va desaparèixer. La comtessa tenia por del comte i se'n va anar cap a València. Dintre la ciutat potser estaria més segura i al final va acabar tancada, aparedada fins i tot en alguns moments, dins un monestir de València. Per tant, a veure, el pànic que li tenia era molt gran. El comte de tant en tant li enviava missatges amenaçant-la, si més no perquè li tornés el patrimoni. Fins i tot hi ha un moment que el mateix comte va a València per poder-se l'emportar, un moment que hi havia el rei, per tant, el rei el que fa és empresonar. Vull dir, a veure, empresonar el comte de Prades no era cap cosa. El comte de Prades era la segona figura, o gairebé la segona figura de l'Estat. I bé, va passar uns quants dies tancat, precisament per això. És un fet que la historiografia ha volgut entendre relacionat, aquest empresonament, relacionat amb els problemes que hi havia polítics per València, les lluites que hi havia. El rei va anar a posar pau a la ciutat i va empresonar un bàndols i els altres, vull dir, realment va fer net en aquest sentit. I el comte de Prades també és agafat. I normalment, la bibliografia el que trobareu és que si el va empresonar va ser perquè estava relacionat amb les bandositats que hi havia a València. No, el va empresonar perquè no s'emportés la seva dona.
no la raptés, senzillament. Tant de pànic tenia que hi ha un moment que a València hi ha pesta i ella no surt del monestir. No vol sortir del monestir, tot i que sabent que a Torres, lloc on tenia el seu domini, doncs no hi havia pesta, però és igual. Va preferir no moure's d'allí perquè si sortia, doncs el comte la podia raptar. Realment. Un exemple, un doble exemple, no? Hem vist això, que les cerimònies eren comunes i necessàries així per reafirmar el poder, i aquesta és una reflexió que ho torno a repetir, podem transportar o podem reflexionar sobre si no continua el present, on seguim veient cerimònies que d'alguna manera expliciten l'autoritat, expliciten el poder més enllà del seu significat concret, i sobretot, vull dir, l'exemple que ens acabes d'explicar en detall d'aquesta contesa, doncs ens situa en la dificultat que a vegades hi ha per fer la història de les dones, que malgrat dir que no sempre, o molt poques vegades, surten reflectides en els documents, com bé apuntaves, no? Bé, en tot cas, però, doncs és un exemple que calia també explicar en aquestes pinzellades que estem intentant fer sobre la vida en temps medievals al comtat. De la importància de les cerimònies o de les solemnitats, no? Amb algun motiu com a exercició del poder, se n'ha parlat sobretot ja en temps més medievals a partir de l'aparició del corpus. El corpus no deixa de ser una transposició de les solemnitats cíviques, de les solemnitats de poder a la figura de Crist representat a la custòdia, de manera que ens trobem que en els corpus urbans de Barcelona, de Tarragona, de Cervera, després també d'aquí, vull dir, ens comencen a aparèixer tota aquesta dinàmica de seguicis festius en els quals els diferents estaments de la societat fan les seves demostracions festives i que moltes vegades són els precedents del que avui considerem el folklore de festa major, per entendre'ns, no? Perquè les festes majors són un element clau en la vida dels pobles des de sempre, perquè són festes que en principi tenen un punt de referència a la religiositat, evidentment, són festes en honor al sant patró o patrona o de la Mare de Déu en la seva advocació local, però tenen una funció social cabdal, on tenen diverses. A les festes majors, per exemple, té molta importància el ball. O sigui, en la documentació que has consultat de referències a joglars no te n'han sortit en aquestes cerimònies, però en canvi la documentació coetània de Reus ens trobem que la presència de joglars i el ball i els fadrins tenen una importància bastant notable. I dintre del ball, el que sí que fas és esmentar un text de Ferran II, datat el 1487, que si em permetes el llegeixo perquè és molt explícit. Diu: com ja hem entès que en els temps passats en el Principat de Catalunya fou introduït que els poblats de cada parròquia, faent festa del sant, sots invocació del qual són edificades les parroquials esglésies, ajunten-se en llurs cases els propinques parents entre si, après d'haver fet la solemnitat de les esglésies en lloar Nostre Senyor Déu, per a proveir amb llurs ofertes i adoracions o en casar les filles dels preturosos o altres concurrències honestes necessitats. Clar, aquest document ens parla d'una funció que és bastant cabdal de les festes majors i que va lligada a la supervivència dels propis pobles. És a dir, perquè les comunitats locals pervisquin, genèticament és important doncs, que hi hagi, vull dir, casaments, que hi hagi aparellaments fora vila. I la festa major, des dels temps medievals al present, evidentment amb molts canvis amb la capacitat comunicativa i altres que tenim,
doncs han estat aquest punt de trobada, entre fadrins, de festeig i de concertar casaments. Per tant, realment és una festa major no té sentit si no són ple de forasters. Aquí, a més, mentes un altre text que és molt breu però molt bonic, que hi ha del segle XVI, de la Mussara, que diu: dia de Sant Salvador, festa major del lloc de la Mussara, acudir molta gent com és costum. Esclar, no és una cosa que vingui d'avui. Però, en tot cas, vull dir, la presència dels músics i la importància del ball suposo que l'has anat veient en molts aspectes, no? Vull dir, en altres moments, bueno, més que en altres moments, sinó en referència a aquests pobles en concret, en altres situacions, no? La presència dels músics pot dir que és constant al llarg dels temps. La documentació que he fet servir, després de possessions senyorials, tots aquests actes, el que hi ha documentat és l'acte de presa de possessió, els juraments de fidelitat, etc. Però no diuen si a continuació hi va haver música o no hi va haver música a la població. En el cas de Reus, que ell doncs, ara ha volgut dir, tenim documentat les entrades del senyor feudal, la primera entrada del senyor feudal, en el nostre cas del cambrer. Hi havia balls, hi havia la música acompanyant-los. Amb un grup de música, de vegades amb diversos grups de música. O sigui, hi havia una sèrie de grups de joglars que anaven de poble en poble i bé, eren llogats d'un poble a l'altre per aquest tipus d'activitats. Aquesta documentació que tenim de les muntanyes de Prades no parla de la música, però és molt possible doncs, que a l'entrar el comte de Paràs per primera vegada en una població se l'anés a rebre amb els balls i a la música. És el més possible. Almenys en el cas d'aquí hi era. Igual com en el cas de Corpus. El cas de Corpus del comtat no hi troba cap referència a com el feien, però de la mateixa època tenim informació sobre Tortosa, sobre Tarragona, sobre Reus, i sabem perfectament doncs, que hi havia els balls, hi havia doncs, la música en tots els actes. Per tant, probablement en tots els actes que es feien al Priorat també hi serien. Amb l'ús de la festa major, evidentment, al primer moment, segons aquest text, doncs, bé, hi havia la missa i després les trobades familiars. Primer serien una sèrie de trobades familiars que cal entendre doncs, la gent de fora vila que es reunien, però després, probablement, doncs, molt aviat començarien a vindre altres forasters, amics d'aquests, també a participar de la festa. Evidentment, aquí hi ha d'haver música i hi ha d'haver ball. El mateix document del rei Ferran II també parla doncs, que al segle XV hi ha alguns problemes, no? No us ho llegeixo. El que llegeixo, sí. Diu: segons hem entès, se segueixen grans desordres e escàndols per la pràctica que serva de trobar-hi avinentesa a ocasió d'ocis i pecats, i moltes vegades no deixen bregues, homicidis i altres danys. Fas referència amb això, no? Sí. Aquests ocis i pecats és una cosa que trobarem al llarg de tots els temps als textos. Per exemple, en el cas de Reus, encara al segle XVIII ho trobem parlant de misericòrdia. L'oci, els pecats que es feien les baixades de misericòrdia. Bé, això al llarg del temps s'ha anat repetint aquest tipus d'actes. La qual cosa vol dir que en aquest temps hi hauria doncs, els balls, hi hauria també els jocs de l'època que sí que tenim documentats, el joc de pilota i el joc de bitlles, documentats ja el 1378, em sembla que és, o 79. Per tant, segur que es feien en tots els pobles
del comtat i de tot el territori, perquè evidentment aquí també ho fèiem, i que l'oci i el pecat, vull dir, amb el joc i el ball, és una pràctica que trobem contínuament els comentaris sobre oci i pecat. Per exemple, no es podia jugar en hores de missa, no es podia ni ballar, evidentment, en hores de processó, etc. No es podia jugar amb diners, per exemple, vull dir, aquestes coses formen part d'aquest oci i d'aquests pecats que parlen els textos. No, és el tema diguéssim, que apuntem del paper de les festes majors i d'aquestes trobades familiars és que fins al canvi de comunicacions que representa el desenvolupament del segle XX, un dels grans mecanismes de festeig era la noia casada en un poble que convidava les amigues, vull dir, anar a festa major. I llavors així s'establien noves parelles i s'establien noves relacions de tots els pobles, el qual, evidentment, contribuïa a la supervivència de l'espècie per evitar que tothom, ja més o menys, als pobles hi havia molta gent que tothom era mig parent, però sense arribar als límits que hagués pogut posar en qüestió. També el tema dels músics hi podíem afegir altres aspectes. I en quant al tema dels jocs, i ara, mentre vas dient coses, una mica a vegades penso que l'etnografia el que fa és que ens explica coses que ens donen com a pinzellades que ens permetin interpretar el passat. No? Per exemple, algun poble de la Ribera d'Ebre en el qual només, us parlo del segle XXI, ho tinc no documentat, ho tinc fotografiat al segle XXI, només se jugava a bitlles el divendres sant. Per què? Perquè Crist era mort i no hi havia llei. Vull dir, vaig anar a un mecanisme contrari. Les bitlles en un joc prohibit, habitualment, en un joc d'aposta, un joc que s'hi podia perdre l'heretat, jugant a bitlles, i en canvi, doncs, a vegades se generen mecanismes així que et venen a evidenciar aquesta importància del joc. I podíem posar molt, vull dir... Un altre exemple podria ser, en el cas de Reus, que també està documentat al segle XV-XVI, jugar a bitlles, jugar a cartes, fins i tot sacerdots, amb hores de missa i en dies de processó. Per tant, a veure, vull dir... El joc arrossegava. Bé, no hem parlat pràcticament de religiositat popular, és un tema evidentment cabdal, perquè en la societat preindustrial l'esdevenir de la comunitat ve marcat sempre per la voluntat divina, és a dir, allò que passa, vull dir, si plou a temps, si no plou a temps, si hi haurà bona collita, si no hi haurà bona collita, si apareix una pedregada imprevista, si una plaga de llagosta com la de finals del 17, si no m'equivoco, apareix i assola els camps, això és fruit de la... I ja no parlar de les epidèmies, no? Vull dir que és evident, no? Llavors, això genera tot un conjunt importantíssim de creences, de rituals, que tenen moltes vegades expressió en els llocs de devoció, en els llocs de culte que estan fora dels nuclis de població, les ermites. I totes les ermites acumulen una història de professors de pregàries, normalment en situacions de risc per la comunitat. La sequera és molt comuna, però també el perill de guerra o el perill d'algun tipus de flagell als camps. Professors també i celebracions d'acció de gràcies, però també punts de trobada de diverses comunitats locals, de diversos pobles que es troben en dates assenyalades, com pot ser el dilluns de Pasqua o Pasqüetes, doncs a les habitacions. No n'hem parlat, però vull dir, és que podíem parlar de moltes coses, vull dir, però una mica perquè us feu una mica la idea de que alguns o moltes coses que ja estan dibuixades en el moment en què ens parla el llibre, és a dir, fa segles, doncs continuen vigents. I ben bé per acabar, perquè ens havíem proposat que si més no la conversa és un temps prudencial, doncs acabarem parlant també de festes, que és una cosa que aquí a la casa ens agrada molt parlar de festes, i dins de l'àmbit festiu del Carnaval. El Carnaval és
la celebració que palesa més aquesta transgressió de l'ordre quotidià, aquest trencament amb la normalitat quotidiana, potser perquè això permetia que després les coses tornessin al seu lloc. Vull dir, no fos com fos. I tenint en compte una cosa, que el temps de Carnaval, quan parlem de períodes d'aquest temps, no són els 3 últims dies, que és el que ens ha quedat avui, i que és la denominació, diguéssim, popular, els 3 últims dies del diumenge, dilluns, dimarts, perquè el dimecres ja comença la Quaresma, sinó que és un període de temps més llarg que va de Nadal fins a l'entrada de la Quaresma. Allò que el refany, que la dita recull amb allò que de Nadal a Carnestoltes, 7 setmanes desimboltes, i que agafa festes amb continguts que avui diríem carnavalescos, per l'ús de màscares, pel soroll, per cerimònies de transgressió, com poden ser fins i tot la mateixa Festa dels Reis, però sobretot Sant Antoni dels Rucs, que és la gran celebració de l'hivern, on a part d'aquesta devoció als animals que constituïen la força de treball bàsica per la pagesia, pels transports, per moltes indústries, doncs també ens trobem tota una sèrie de pràctiques clarament carnavalesques, o en el cas de Reus, per exemple, de Sant Sebastià, que era el patró d'hivern. I d'aquest temps, del gener, hi ha un text que el llegiré i després ja deixo que el comentis tu i l'expliquis. I així de pas sabreu que és un codolet. 23 de gener de 1443, enquesta per dit batlle general en el monestir de Montrepòs, Bon Repòs, evidentment, a instància de l'abadesa contra aquells de la Morera i de Prades que li donaren brama de nit i li feren la partera, junt al monestir amb paraules injurioses, els quals remeté la il·lustríssima senyora comtessa per lletra a 31 del dit mes i any, 1443. En una altra nota breu es parla dels que feren certs codolets, el cert codolet. Ara, doncs, et deixo que comentem què pot recollir aquest document. Bé, és evident que el que fan aquí és un acte de burla contra les monges de Bon Repòs. Què fan? Fan primer un codolet, és a dir, tiren pedres per tal de fer soroll i així despertar les monges a la nit, i quan tenen les monges a la vista, llavors, doncs, amb paraules injurioses que diu aquí, fan la partera. Què és la partera? Doncs fer veure que estan embarassades. Venen a dir que hi havia monges embarassades. Això és una cosa que, evidentment, cap text d'època podria dir, però és un acte que podríem dir carnavalesc, bàsicament per la data en què es fa. Una altra data, possiblement, una cosa així no es faria. Es fa en aquest moment. De fet, esmentes que molt proper en el temps, el 1449, segons les declaracions d'alguns veïns, visites pastorals, ja corrien... Sí, a veure, per què fan això? Fan aquesta brama sobre les parteres? Doncs perquè ja feia una sèrie d'anys que les monges de Bon Repòs tenien bastant mala fama, sobretot per les visites sovintejades dels capellans de la comarca. Les visites dels capellans estan documentats el 1449 amb una visita pastoral, per tant, no és allò que sigui un document sortit, diguem-ne, del poble, sinó un document pròpiament de l'Església, la visita del bisbe als pobles, en els quals, doncs, en tots els pobles de la comarca van explicar que el seu capellà se'n anava a passar els dies a Bon Repòs. Alguns comentaris d'aquests són prou explícits. Vols que llegeixo? Saber... Diu, a Ubarca afirmaren que mossèn Ripoll, llur rector, sovint va a Bon Repòs per amor de Matona Tecla, que diu que és sa cosina. A la Morera, mossèn Ripoll
és difamat de Madona Teca, monja de bon repòs, igualment com a Siurana i a Prades, on hi afegeixen algun detall més. Sor Tecla, però, no era l'única monja difamada, segons afirmaven de la Morera. I també diu que mossèn Peiró, prevere de Prades, així mateix és difamat amb una monja de bon repòs que ha de nom Joaneta. I hi ha encara altres testimonis sobre Gratallops, que sovint hi anaven. No? Vull dir que això és... Per tant, era Vox Populi que aquest comportament de les monges i els capellans de la comarca, i hi ha un moment que amb un acte purament carnavalesc que van i fan aquest acte. Un acte que ens diu que hi hauria d'haver alguna monja prenyada, senzillament. Evidentment, no hi ha cap document que ho digui, que hi ha una monja prenyada, però un acte així no té sentit, ni carnavalesc ni res, si no és veritat. Probablement hi hauria alguna monja prenyada en aquest moment, i d'aquí aquest acte. Doncs, si us sembla, ho deixarem aquí, perquè, com us he dit abans, podríem explicar moltíssimes coses més. Ja heu vist que ens hem centrat molt en el territori del comtat de Prades, perquè i també a la Baronia d'Entença n'haguéssim pogut parlar, però ho hem fet una mica més parlant del territori que ens és més proper entre el camp i el Priorat, i que hem donat pinzellades d'algunes coses que ens ajuden, com l'excel·lent treball de la Saquiel, 640 pàgines, amb uns índexs que ens permeten localitzar poble a poble què surt i que va des dels grans personatges a la vida quotidiana de la gent que vivia al territori, doncs ens serveix una mica per fer-nos una pinzellada o una aproximació de síntesi a un període, però també ens ajuda a entendre coses que encara avui, d'alguna forma, continuen vigents. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si algú voleu preguntar una cosa a la Saquiel, doncs ja ho serà. Pregunteu. Sí. En quin règim explotaven la terra? Com la propietat, quin tros tenies, quins drets, quina part havies de donar? Això varia molt segons el lloc i el temps, evidentment. La terra era, evidentment, del senyor. El senyor la donava en emfiteusi als pagesos i aquests conreaven la terra i a canvi havien de pagar uns censos amb espècie, normalment amb espècie, a canvi d'això. Què més? Què és l'emfiteusi? L'emfiteusi era una manera de concedir les terres. A veure, avui parlem del lloguer, no? Lloguem un pis, la casa té un propietari i l'altre només té un lloguer sobre ti. L'emfiteusi va ser una cosa semblant, només que l'emfiteuta, aquesta terra o aquesta casa, la podia vendre, la podia heredar, el que fos, sempre i quan, si la venia, el nou propietari reconegués que aquesta terra la tenia pel senyor feudal i, per tant, seguís pagant els mateixos drets. És això. I les terres comunals estan constatat de quan desapareixen o quan les terres comunals que eren propietat podien disfrutar del poble, arriba un moment que comença a separar, no? O se l'adjudiquen algunes propietats. Sí, a veure, en el cas de les muntanyes de Prades, les terres comunals, evidentment, pertanyien al comte, evidentment, però eren terres que tots els pobles del comtat podien utilitzar lliurement. Tots. És a dir, no d'aquest terme només el seu, no. Tots podien anar per tots els termes i aquestes terres, bàsicament, eren els boscos. I, per tant, tot el que podia entrar als boscos era comú a tots. Una altra qüestió
eren doncs, les deveses, vull dir que eren uns serveis més tancats, normalment que podia utilitzar una població sola, però el conjunt de boscos eren absolutament lliures per tothom del comtat. Cuidado. Si venien doncs, els pastors a portar els ramats que travessaven el comtat, aquests havien de pagar. No podien quedar-s'hi. Vull dir, tants dies si estaven, tants dies havien de pagar. Mentre que la gent del comtat podien portar els seus ramats a pasturar allà on fos dintre del comtat, lliurement. Això quan arriba, doncs, suposo que fins a la fi del món feudal. Per tant, fins que es reorganitza el segle XIX. De fet, en el cas de les muntanyes de Prades, se suposa que hi era una pràctica que utilitzaven els andalusins. Se suposa. Hi havia entremig el que eren les terres de conreu, no entraven dins d'aquest camp, eren terres doncs, emfitèutiques, el que fos, però tot el que era el territori comú eren les pastures, eren doncs, els boscos. De fet, hi ha partides de terme que encarreguen el nom dels comuns, els comuns, o sigui, que existeixen com a tal, que no fa tants anys, des de les dispensacions, estem parlant del 19, que duren aquests terrenys comunals, si no és el cas, en el poble, que Garcia era molt alt i hi ha dos comuns, terrenys, desamortitzacions. Hi ha els comuns, i les desamortitzacions que consideren el poble, doncs els venen, agafar diners en aquest cas l'Estat, no? Sí, el que passa que ara són de... Bueno, ara sí, no, sí, amb subvisuals. Sí, suposo, clar. Però ja el meu besavi ja sé que hi anava allí. Els comuns a la terra que considerem que és de casa. I aquest concepte del títol aquest de la baronia de Cabassers, per exemple, això és més cap aquí, no és de l'edat mitja. No, és d'època també. Perquè com Mascaroli, la baronia... A veure, la senyoria de Cabassers, o baronia, existeix des del segle XII. Existeix des del segle XII. Hi ha un moment, el 1159, que tant el prior de Cabassers com poc després el rei donen el territori al bisbe de Tortosa. A partir d'aquest moment, tot el territori que era de Cabassers passa a ser una senyoria del bisbe o un priorat, perquè el bisbe ho passa al seu prior de la catedral. Per tant, podem trobar documents que parlen del priorat de Cabassers. Ocupava doncs, un àmbit força gran. Tenien la baixa jurisdicció també. L'alta jurisdicció va pertànyer també al rei sempre. Al moment que es crea el comtat de Prades, doncs la baronia de Cabassers passa a formar part del comtat de Prades. Per tant, doncs és una baronia dins del comtat. Té el seu propi batlle general, que s'ha d'entendre amb el batlle general del comtat, evidentment, perquè està sota. I com passa doncs, amb el cas d'Escaladei, que hem comentat, dels plets jurisdiccionals, també passa amb Cabassers. Perquè doncs, sovint, a veure, aquest cas, a qui correspon? Correspon al batlle del poble, al batlle general de la baronia, al batlle general del comtat. Tot això s'havia de reglamentar i en aquesta època doncs, es va fer. Com a curiositat del que comentaves de la comtessa Sança, sí. El teòric més influent del segle XIV de la península Ibèrica i de mitja Europa és Eiximenis. Sí. I li dedica a ella el llibre de les dones. És una obra cabdal.
Sí, perquè a més és sí. revolucionari, perquè està fet ad personam, o sigui, diu que una dona que hagi estat maltractada amb els fills ja majors té dret al divorci. O sigui, que està Sí, fent sí, la sí. protecció intel·lectual perquè la comtessa pugui abandonar el poble de Prats. Sí, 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 sí. I va ser ell qui va permetre, d'alguna manera, o va ajudar a permetre que pogués entrar en un monestir a Magàs. Inicialment s'hi va oposar, perquè fa anys que hi treballo en la documentació de la... Sí. Tot això, ara mateix ho tenim a la punteta de l'Isabel, perquè això ho va trobar la Eva Izquierdo fent la tesi doctoral, però és una filòloga a Girona, sobre els 100 primers capítols editats del Llibre de les Dones. I llavors ella va recórrer amb unes fitxes d'un arxiver que es diu Mascaró, em sembla, de l'Arxiu del Regne de València. Per arribar a aquesta informació ha sigut una carambola històrica, perquè és un procés judicial, o sigui, part d'aquesta documentació és ella habita com a laica al terreny de les monges clarisses de València. Quan a ella se li mor el fill i demana instal·lar-se dintre de sagrat i tenir la protecció, els monjos li diuen que... les monges li diuen que no. I Eiximenis diu que no. El que passa que ella argumenta que en el repartiment de València de Jaume I, les terres que va donar on es va fer el monestir eren d'un arenós que era parent d'ella. Llavors reclama el dret inicial del regne de València. I amb això li acaben donant el permís de poder fer un habitacle laic dintre de Clarisses. Què passa? Que Clarisses oficien les misses, els mossens, els capellans de Sant Joan del Mercat. En el moment de morir la Sança, que és 2 anys després del comte Joan, el 14 i ella mor el 16, ella té unes deixes molt importants. Llavors, aquestes deixes venen reclamades per les clarisses com a custòdies i pels capellans de Sant Joan del Mercat com a custòdies de l'ànima i de la salvació. I llavors, aquest procés judicial entre capellans i monges, a la Batllia General del Regne de València, obre un procés llarguíssim on es van recollint testimonis i testimonis i testimonis, però què passa? Que és una lletra endimoniadíssima i, a més, no és un procés cronològic, o sigui, temàtic. El Batlle General, igual un dia, tenia 20 sessions i fins a... tens 3 testimonis d'aquell cas. Acabat una setmana, venien 3 testimonis més, però clar, el llibre d'actes, el procés segueix. Llavors, quins codis tenen? És un sistema completament encriptat. Cada procés té un símbol. I llavors, les referències pel procés és vide retro, la mà tal del notari qual, o vide ultra, amb no sé quants mans més endavant. Però aquest procés està pensat amb la lògica que conserves tota la sèrie de la Batllia. Quan tu vas fent vide retro, i arriba un punt que aquell llibre està perdut perquè està en mal estat, s'ha cremat, hi ha hagut aigua o el que sigui, torna a pentinar buscant el dibuixet del símbol. Clar, el de la Eva va cobrir unes mans molt concretes. O sigui, jo, quan vaig fer la recerca a València, vaig ampliant i d'allà s'està sortint una quantitat d'informació al·lucinant. Però, clar, llegir aquella lletra, sí, teníem 15 anys de dedicació. Problema. L'avantatge és que està en català. Sí, això sí. El procés judicial, quan declaraven, així com aquí a vegades es traduïa el llatí, allà es manté el català. Però explica detalls com gent que ha estat al seu entorn dient que rebia cartes cada 2 per 3 amb amenaçats de mort del comte i que quan ella rebia cartes que les posava en una arqueta, que les anava conservant, que eren les seves proves de les amenaces de mort, es passava 3 dies plorant, tremolant i no parlant amb ningú. O sigui que pots fer un retrat del maltractament psicològic i físic a una dona del segle XIV, això és una cosa... Ho vaig presentar en un congrés a Anglaterra fa no res, que vam dedicar una taula que vaig saber que les dones de l'edat mitjana i ningú té documentació d'aquest tipus. O sigui, clar, són coses que són superimportants. I tant. S'ha conservat perquè hi ha un acte no judicial. Si no sabria conservar. Amb els testimonis donant la seva explicació.
Llavors et diuen que si el comte, el que comentaves, va sortir per l'Ebre des de Flix a Montllaüt, se'n va anar cap a València. A València el rei, clar, però quina sort ha tingut la Sança perquè la va passar a protegir l'Eiximenis, el rei i el papa. O sigui, tenia els principals poders protegint a la dona. Això no vol dir que podem fer extrapolable una llibertat d'una dona del segle XIV, perquè és impossible. Però que en aquest cas concret sí que serveix com a model de fer front a la violència d'un marit violent, maltractador, que a més les cartes són al·lucinants. O sigui, és allò, li havia promès, no ho tornaré a fer mai més, o sigui, tot allò que t'he fet passar, el que mucho no veurà ocorrir, i llavors fins i tot el compromís de cas podria haver canviat per aquest cas, perquè en l'interregne, el Parlament de Catalunya, el general, l'acusa al comte Joan que s'estava posant de part de l'infant de Castella, de Ferran d'Antequera, abans del compromís, en la condició de que si li portaven homes armats, li segrestaven la dona i li tornaven a Falset, el comte de Prades passaria a ser de l'obediència dels Antequera. O sigui que es podria haver resolt el compromís de cas havent-li raptat la dona al comte de Prades. O sigui, són aquestes coses que, clar, quan et mires als ulls i vas a... És interessantíssim, però clar, això s'ha d'investigar molt de temps. Va comparar una pel·lícula d'això. Podria fer una pel·lícula d'això. Doncs, bé, Hi ha tantes coses i tantes anècdotes, no anècdotes reals, que donen per una pel·lícula. no, però també és interessant doncs, apropar una mica la història com ho estem fent ara, no? Vull dir, en què doncs, ens en donem compte de coses que van passar i que mereixen ser estudiades encara que la lletra sigui molt bé, molt bona feina. Doncs gràcies per l'assistència. Molt bé.